després de voltar tota l'illa sud, mitja illa nord, aquí el tenim. Sí! I ara, després d'uns dies a l'illa sud, travessem l'estret de Cook per arribar a Wellington i celebrar el cap d'any. Wellington és la capital de Nova Zelanda, una ciutat tranquil·la però plena de vida, i aprofitem l'últim dia de l'any per descobrir-la. Només sortir de l'hotel comencem a trobar detalls peculiars, i és que els kiwis són gent creativa. Passem la platja d'Oriental Bay i pugem al mirador del Mont Victoria, al punt més alt de la ciutat. Queden poques hores per acabar l'any i el lloc per celebrar-ho és la Wairipul Lagoon, on hi trobem un ambient festiu i familiar, com dirien aquí, Only Good Vibes. La gent canta el que semblen clàssics que, tot i no saber-ne ni un, ens hi sumem fins que arriben les 12 i... bon any! Acabar i començar l'any de la millor manera, viatjant. Comencem l'any amb energia i poques hores després posem rumb a Tongariro, o més ben dit, cap a terres del Senyor dels Anells. Aquí s'hi han gravat vàries escenes i ens endinsem pels seus camins on per moments ens sentim Frodo, Legolas i fins i tot Gollum. Quines terres, això sí que és un tresor i no el famós anell. Fem una bona caminada per arribar fins a l'espectacular cascada de Taranaki. Sovint, rere la cascada s'hi veu el volcà Tongariro, que avui s'amaga rere la boira, però no impedeix que gaudim com mai d'uns camins que amaguen racons espectaculars. I de sobte, tot fent carretera, trobem una senyal d'alerta kiwis, un animal endèmic de Nova Zelanda, i d'aquí el sobrenom que se'ls ha posat als neozelandesos, els kiwis. Seguim el nostre camí i a Taupo ens sorprèn un dels McDonald's més peculiars del món. Happy Meals d'altura, però no agafem aquest vol. Nosaltres seguim cap al nord, cap a Rotorua i les seves conegudes aigües termals. Ens trobem en una zona volcànica i avui ens posarem en remull. I tanta estona a l'aigua crec que ens hem encongit, perquè seguim i de sobte ens sentim tan petits com els hobbits. Benvinguts a Hobbiton. Realment és com estar en una pel·lícula, perquè els paisatges són màgics i només ens queda celebrar-ho amb una bona sidra. Per rematar-ho, a l'arribar a l'allotjament d'aquesta nit ens espera una última sorpresa. Sembla que avui dormirem ben acompanyats. Diu que bo. Ui, ja venen totes. L'endemà ens despertem amb un dia gris i anem a descobrir les Hunua Falls, unes cascades d'origen volcànic. Però abans d'entrar hem de netejar bé les sabates per protegir la biodiversitat autòctona, un gran sistema. I tot i que el temps no millora, visitem amb calma les impressionants Hunua Falls, i és que estem ben sols davant aquesta imponent cascada que baixa amb una força brutal. Això sí. Xops com ànecs, fem mitja volta i seguim. I si abans plovia, ara s'hi suma un vent huracanat que ens acompanya mentre explorem la península de Coromandel. Nova Zelanda és d'aquells països on sents la força de la natura a nivells extrems, però ho equilibra una bona infraestructura que fa que visitar els diferents punts sigui fàcil tot i el mal temps.
I avui hem donat tantes voltes que sembla que al final ens han confós amb un grup musical, ja que avui ens toca dormir a una caravana, com si estiguéssim de gira. I el viatge per Nova Zelanda arriba a l'última etapa. Finalment, arribem a Auckland, la ciutat amb més vida del país. Deixem el cotxe per explorar-la a peu, i és que és una ciutat plena de parcs i una de les millors zones és el passeig marítim. Des d'allà veiem tot Auckland, i entremig dels edificis sobresurt l'Sky Tower, l'edifici més alt de la ciutat. Vamos. Bueno, va, ho teníem tot sec, ja tornarà a estar tot xoc. I el temps a Auckland és una bogeria, de sol a pluja en un moment. I aprofitem per visitar l'Art Gallery, que té algunes obres maori, i on podem gaudir d'un petit taller en directe. I posats a mullar-nos, decideixo anar a la última parada, al parc de Waitakere Ranges, per fer una mica de barranquisme i gaudir d'una bestialitat natural, les Kit Kit Falls. Ens posem casc i arnès i cap amunt. I ara sí, xop, cansat, però feliç d'haver posat la cirereta a un gran viatge. Moltes gràcies, Nova Zelanda!